Bé, senyora Vega, la meva formació política no vol abolir les pensions, simplement vol garantir-les, i no estan garantides amb el model actual. I li recomano que enroni més a poc, perquè encara se'ns ennuegarà i veiem si no arribarà a cobrar-la mai. No és una gran rebaixa fiscal, sinó un exercici de màrqueting polític, això que duen a ple. Sempre val la pena llegir la lletra petita. Una modificació molt limitada i minsa de l'escala catalana de l'IRPF que venen com una reforma estructural. De reforma estructural, res de res. Perquè comptat i debatut, la proposta tindrà poc impacte real pels catalans. De fet, més que una rebaixa, això seu sembla una almoina fiscal. Per un català sense càrregues familiars, amb un rendiment del treball de 30.000 euros anuals bruts, la seva proposta suposaria un estalvi de 12,5 euros mensuals, és a dir, ni el cafè de cada dia, per entendre'ns. Però és que, a més, aquesta petita rebaixa va acompanyada de l'augment del 0,5% del tram català de renda entre 22.000 i 33.000 euros, que actualment tributa el 15% i que amb la seva proposta pujaria fins al 15,5%. O sigui, que pretenen augmentar un dels tipus impositius que afecten més els treballadors de rendes mitges a qui pretesament volien beneficiar. Cap referència al saqueig fiscal crònic que patim ni a la degradació dels serveis públics que se'n deriva. En el supòsit que avui la seva proposta prosperés, Catalunya continuaria sent la nació amb l'IRPF més alt de tot l'estat artificial espanyol. Per tant, no som davant una proposta que resolgui els greuges històrics que patim, sinó davant un text que consolida els desavantatges estructurals de Catalunya en el marc de la competència fiscal. El govern del PP a Madrid pot permetre's el luxe de baixar impostos de debò, perquè roba bona part del que Catalunya produeix. Per què no proposen a Catalunya la mateixa rebaixa fiscal que proposen a Madrid o a Andalusia, exactament la mateixa? No surten els números si no hi ha un tercer a qui espoliar i saquejar descaradament? La rebaixa impositiva per la que lluita Aliança Catalana no té res a veure amb les mesures cosmètiques que avui ens presenten en aquest plenari. Ens abstindrem perquè advoquem per la fiscalitat sobirana i plena, orientada a l'interès nacional català. Defensem un model tributari propi que faciliti el poder adquisitiu dels catalans i que no minvi la seva capacitat d'inversió. Un model que prioritzi els contribuents nacionals valorant criteris d'arrelament. Ras i curt, el model que mereixem és el de l'estat català, sense ingerències i sense saquejos. Ja els avanço que quan això s'esdevingui, Madrid haurà d'augmentar la pressió fiscal als seus ciutadans. Governi el PP o governi l'extrema esquerra, perquè la clau de les seves rebaixes fiscals no es diu Ayuso, es diu Catalunya.